Avui és el moment de parlar amb la regidora, amb la Lluïsa Lastra, a l'Ajuntament de Calafell. Molt bon dia, Lluïsa. Hola, bon dia. Avui parlarem d'ensenyament i de comerç. Primer de tot comencem parlant d'ensenyament sobre el tema de les preinscripcions, perquè ja arrenquen aquesta setmana, concretament el dia 13 de maig, i volíem conèixer a nivell local com estan els preparatius per a aquestes preinscripcions. Bueno, doncs el divendres ja ens ho van comunicar oficialment, així que ja vam, bueno, a més va coincidir que fèiem una reunió amb tots els directors de tots els centres, inclús amb els AMPAs. Llavors el dispositiu que s'ha preparat, aquest dilluns, el que és ahir, ja van començar els conserges en els centres, durant el cap de setmana ja també ja s'ha fet la neteja de cada centre, la desinfecció. I a nivell de les preinscripcions, doncs, bueno, ens han deixat molt clar. Ha d'entrar el mínim de gent a dintre dels centres. Què vol dir això? Doncs va tot a nivell d'online, que això igualment també ho he pogut veure pels medis. Comença a partir de demà, del dia 13 fins al dia 22. Nosaltres el que demanem a la gent és això, sobretot que agafi a través del mòbil, amb una tablet, amb l'ordinador, i que es intentin fer-ho online. La gent que no pugui, a partir del dia 19, del 19 al 22, es podrà fer in situ, però sempre hem de mirar que sigui el mínim de gent, per el que dèiem, no? Sí que ja hem passat a la fase 1, però no ens podem confiar, hem d'anar miqueta a miqueta. El que és en els centres educatius és molt important que la gent, és el que dèiem, no? Des del dia 13 fins al dia 22 tenim la preinscripció, si demanem que la gent no ho faci online, val? Penseu que després també hi ha documents que s'han d'escanejar, però es començarà el curs, si falta algun document, doncs després s'anirà reclamant, no? Però és molt important que la gent que vagi a fer-ho in situ només podrà accedir una persona al centre, o sigui, que no vagin en canalla, que no vagin allò que ho millonava amb l'àvia, saps? No, és una persona, un dels pares, que accedeixi i ja està, res més. Evidentment, tindrà d'anar amb mascareta, hi haurà el gel a l'entrada, d'acord? ¿Vale? Però que ens oblidem que no estem amb la realitat d'abans. Així és que és molt important, és el mateix que diem pels comerços, és el mateix per tot arreu. Hem de ser molt sensibles amb això i no relaxar-nos. Lluïsa, moltes jornades de portes obertes van quedar anul·lades pel tema de, bueno, en aquell moment, quan s'estaven realitzant i organitzant, es va declarar l'estat d'alarma. Saps si, com s'ha anunciat en altres punts de Catalunya, alguns centres del municipi de Calafell oferiran a través de les seves xarxes socials informació més ampliada perquè els pares i les mares puguin conèixer els centres? Sí, sí, així es farà. A veure, no és que preparem un tour virtual, no? Perquè vam fer una miqueta de suggerència, però com que ells cada centre ja tenen la seva pàgina, llavors directament el que farem és nosaltres a la web de l'Ajuntament penjarem la guia de centres que fem cada any i llavors d'allà el que es fa és que veiem un enllaç directament a la pròpia del centre. D'aquesta manera, ells allà hi haurà centres que es posaran doncs, a metodologia de treball, bueno, podem veure, tu saps de sobres que aquí a les escoles són molt actives, no? I que durant tot l'any es van fent un munt de coses, durant tot el curs escolar, no? Doncs ells moltes d'aquestes cosetes ja les tenen penjades. Llavors és molt fàcil una miqueta d'agafar i anar veient. I que millor que poder-ho veure de vegades inclús amb la canalla, perquè ells mateixos fan petites intervencions, llavors jo prefereixo sempre veure-ho amb la canalla que no veure només una estructura o un edifici, no? Però bueno, molt bé. Va ser una llàstima, ens va agafar tot just tota aquesta situació quan el següent cap de setmana ja començàvem amb les portes obertes, però bueno, mira, això ve sense avisar, no? Ja prou que anàvem veient, cuidado que viene, no? Fins que, bueno, hem de passar-ho ara d'aquesta manera i igualment que no tinguin dubtes, que si tenen qualsevol cosa poden enviar, també trucar al centre, poden enviar correus i els centres estan allà per agafar i donar-li resposta a totes les preguntes que tinguin. Però és molt important... Digue'm, perdona. Sí, de cara al proper curs escolar es van anunciant diferents notícies, cada dia anem doncs, sabent notícies diferents. Aquesta tornada a l'escola, no? De com es preveu. Sí, bueno, nosaltres és que des del començament ja a nivell amb els tècnics d'ensenyament és el que apuntaven, de dir que no podem fer és ara pretendre a l'hora de tornar que sigui igual que estàvem abans, no? Llavors nosaltres sempre partíem de la base d'agafar doncs,
i que es faci en grups més reduïts. No sé si recordes, que segur que sí, que aquí tenim les aules molt saturades, amb la qual cosa doncs, tindran de treballar en mig grups. Tindran de dotar amb més personal, que tot això tindrà d'anar de la part de la Generalitat, i bueno, es tindrà d'anar agafant i anar-ho reconduint tot a la nova realitat que tindrem, que ara per ara és el camí que portem. No? Hem d'agafar, acabar de lligar, que això ho tenen de fer, si es faran, per exemple, un dia van uns i un altre dia van uns altres, si uns van al matí i uns altres a la tarda, és el que s'ha d'acabar de lligar. L'important és que hi haguin les distàncies, és molt important per evitar, perquè no ens oblidem que aquesta canalla després tornarà a casa i a casa tenim pues, la família, els avis, llavors si no, no servirà de res la feina que s'ha estat fent fins ara. I Lluïsa, d'altra banda, deixant enrere l'ensenyament, volíem preguntar-li sobre comerç. La fase 1 es va posar en marxa de desescalada aquest dilluns 11 de maig. Com ha vist la reactivació del comerç al municipi? Bueno, a nivell de comerç, doncs, la gent amb moltes ganes. Els establiments, tot i que han passat moltes preocupacions i molt mal de caps doncs, durant tot aquest temps de confinament, però que dèiem, no? Perquè tenen els establiments carregats de gènere, perquè tenen que veuen cada dia menguar, no? Els que compten al banc que només fan que arribar-li les factures. Doncs dintre d'això, bueno, estan ara doncs, allò de dir, vinga, va, hem d'agafar, hem d'obrir i bueno, començar una miqueta, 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 anar generant. No? Sí que s'han anat preparant, tots els establiments han de tenir el gel que és a la porta i així la gent abans d'entrar al comerç és molt important fer, és un pas mínim però a la miqueta de gel i llavors ja pots accedir a dintre. Nosaltres el que demanem també és que la gent vingui i que vagi amb la mascareta per entrar dintre dels comerços perquè no ens oblidem que tenim moltíssims locals que són molt petits. Amb la qual cosa, clar, si ens estosseguen, qualsevol cosa allà dintre, tot allò queda allà. Val? Llavors sempre, igual que el de l'establiment va amb la mascareta, doncs que també el que entra no? en la botiga, doncs que si us plau, perquè és la manera de cuidar-nos tots. És molt important que guardin les distàncies, els establiments ja han fet unes marques en la terra també, i, bueno, és una feina d'equip aquí, no? Però, intentar bueno. Evitar trucar productes, no? És, bueno, moltes mesures noves que bueno, s'han posat en marxa per tal de poder obrir aquests comerços. Exacte, bueno, doncs la roba que la gent es prova, el calçat, doncs tot això, a veure, la roba ha d'estar o en quarantena, s'ha de fer desinfecció, clar, llavors què vol dir això? Que tampoc podem entrar i anar per tocar-ho tot. Ara ja no estem amb allò d'abans, ara vull dir, és que necessito una camiseta, doncs el dependent t'ha d'agafar, t'ha d'ensenyar, ara t'han d'atendre, tu no pots anar com fèiem abans, s'ha de canviar, és un altre sistema. Hi ha gent que li agrada fer igualment ho d'abans, però és que no anem bé, perquè llavors què farem? Ficar tot el que toqui ho ficarem en quarantena? Llavors voldràs entrar una altra vegada, un altre dia, i no tindràs roba ja, perquè estarà tot en quarantena, per dir-te un exemple. Clar. Hi ha productes que necessiten un protocol més específic. Hi ha hagut establiments que han comprat màquines precisament per poder realitzar tot això. Llavors, ja que estan fent ells una feina, doncs, si us plau, nosaltres també ser curosos i no, és el que dèiem, no tirar pel terra la feina que molta gent ha estat fent. A nivell d'hostaleria, igual, s'han començat a col·locar també les terrasses, val? Guardant els 2 metres que té d'anar entre taula i taula. Bueno, el que és important és que la gent després, com que es poden reunir, val? Fins a 10, doncs que no agafin i comencin a bellugar taules i cadires, que ahir doncs, ja vam veure que va haver una miqueta això. Llavors hem d'anar amb cuidado. Hem d'anar amb cuidado perquè, si no, vull dir, no ens tocarà un altre que la policia tindrà d'estar fent. Llavors, d'agafar i anar aixecant sancions a tota aquesta gent que és mínima, no? Però que ens fica en risc a tots els altres. Llavors, és molt important que cadascú sàpiga a on toca estar ara. S'ha notat afluència en aquest primer dia de calafellencs i calafellenques que han sortit als comerços sí. I també al sector de l'hostaleria, oi? Sí, les terrasses, bueno, sí, moltíssima afluència de gent, moltíssima. Per això és el que hem d'anar amb cuidado, no? Estem ahir, tot just era dilluns, llavors, a veure, durant la setmana, a veure si es va això reconduint una miqueta, perquè si no el cap de setmana pot ser brutal, perquè clar, cap de setmana no ens oblidem que la gent, ens trobarem que hi haurà gent, doncs, de tu que és per aquí al voltant, que ja poden venir. Mm-hmm. Llavors no ens oblidem. Que nosaltres volem que vinguin, eh? Vull dir, el que passa que s'ha de seguir fent les coses
com toquen, que no estem a com estàvem antigament. No, s'ha de tenir moltíssima cura, perquè si no, d'aquí a dues setmanes tindrem un altre repunt i el que no volem és anar endarrere al revés. Hem d'anar passant fases, miqueta a miqueta anar-les passant. Sembla ser que l'única manera, Lluïsa, és la responsabilitat individual. Sí, és que cadascú, si tu agafes i tu ets curós amb tu, en el moment que veus també algú altre, aquell almenys anirà en cuidado a tocar-te, perquè hi ha gent que agafa i, ei, què tal? Saps? Es troben pel carrer com allò de dir, quanto tiempo? A veure, no, guardem les distàncies, no cal donar-nos aquest cop a l'esquena, no cal fer-nos l'abraçada, que és la nostra, és el nostre caràcter, ens encanta i ens sap molt de greu no poder-ho fer. Però bueno, escolta, amb un somriure, amb una mirada, hi ha moltes maneres de poder agafar i de poder estar al costat de la gent. De vegades et dona més això, aquesta expressivitat, que no després tenir de tornar endarrere i tornar a estar cadascú a casa seva, no? De ser molt curosos amb això. Un clar missatge, doncs, perquè la gent utilitzi, vingui al municipi de Calafell i puguin, doncs, gaudir del comerç i també del sector de la restauració i hostaleria, però sobretot, doncs, amb prudència i que no cal relaxar-se, que això no s'ha acabat. No podem relaxar-nos. Hem de ser responsables. Molt bé, Lluïsa. És molt important. I nosaltres, si portem canalla, sobretot. D'acord, Lluïsa, moltíssimes gràcies per atendre'ns, com sempre, i posar-nos al dia d'aquestes notícies. N'anirem parlant properament. Ens agradaria parlar de turisme, perquè sé que esteu, doncs, també treballant en aquest departament. En breu ja us explicarem cosetes de turisme. Molt bé, moltes gràcies i bon dia, Lluïsa. Gràcies, bon dia.